a tothom. Gràcies per la seva assistència. Em dic Rafael Ribó. Soc per a l'elecció del Parlament de Catalunya al Síndic de Greuges de Catalunya i, d'acord amb l'Estatut de Catalunya, tinc l'encàrrec de garantir els drets i llibertats de tothom davant de totes les administracions i de totes les empreses privades que prestin serveis d'interès general, com pot ser electricitat, telefonia, gas, aigua, transport, finançament, serveis funeraris, etc. Tinc la sort de presidir una institució que es diu Síndic de Greuges, a majúscules, jo sé que seria el síndic a minúscules, on hi ha un conjunt de gent especialitzada en diverses matèries que es dedica a atendre els escrits, les trucades, els correus electrònics que rebem per part de la possibilitat de 7 milions i mig de persones que som a Catalunya, ja siguem els que es poden reclamar descendents de Martí l'Humà o de Jofre el Pilós, dient que porten aquí generacions a casa nostra, ja siguin els que fa 20 anys van venir d'altres terres, ja sigui el que fa dos dies ha arribat de l'Equador o de Gàmbia a qualsevol país. Ja sigui una persona que té feina o aturada, una persona gran o un noi o una noia de 12 anys, ja sigui una persona com les que estem aquí en llibertat, ja sigui una persona que està al Catllà o a Lians, a qualsevol centre penitenciari de Catalunya. Permetin publicitats. 900-124-124. Telèfon gratuït. 900-124-124. Fàcil, corre, sisplau. Perquè hi ha molta gent a Catalunya que no sap que hi ha un servei que es diu síndic, gratuït, per atendre els problemes que la gent pugui tenir respecte als seus drets davant de totes les administracions i davant de les empreses privades que donen serveis d'interès general. Els repetiré diverses vegades, però no s'han oblidat, tant el número com perquè ho facin córrer. Evidentment, poden escriure electrònicament o per correu ordinari i poden, com fem sovint, atensar-se a la gent que en nom meu estan recorrent 4 dies a la setmana per tot Catalunya, els que dic carinyosament obrim la fila perquè amb cita concertada se t'atengui i evidentment es poden venir a veure al passeig Lluís Companys número 7 de Barcelona. Nosaltres vam rebre una queixa, que és un escrit electrònic o físic o després de la trucada se transforma, de la plataforma Far de Soroll sobre la problemàtica d'on som ara. Que quedi clar que fer una queixa al síndic és un acte democràtic, és un acte valent i és un acte que ajuda a millorar les condicions de la nostra societat, de tothom. Jo em trobo amb gent que té por a fer una queixa, perquè li fa por la represàlia. I per això dic que és valent. És democràtic perquè si el que em plantegen o el que ens plantegen té base i ho treballem i aconseguir la resposta informativa de l'administració o de l'empresa de la qual es queixen continuem pensant que té base, comencem a elaborar programes i propostes perquè solucioni aquest problema. Però no només serà aquest problema per uns, serà per altres i serà pels que poguessin tenir-lo després. Si no té base, amb els arguments més clars que podem, fem la pedagogia i dir-los que no hi ha motiu per la queixa. I cada any, de les 50 i escaig mil persones que tenim, doncs hi ha un percentatge que se'n va a més del 20%, que els diem que no hi ha motiu per la queixa. Nosaltres vam agafar amb força el tema que ens vam plantejar, que entra en el capítol que, curiosament, enguany ha estat el segon tema de queixa a tot Catalunya, la sostenibilitat. El primer tema de queixa normalment a Catalunya i a qualsevol societat democràtica era
la burocràcia. Jo no sé on anar, no m'atenen, no em responen, no em deixen veure l'expedient, em maregen. El procediment administratiu. Això fa uns anys que hem anat perdent llocs perquè tot el paquet social, el que vostès coneixen com a llei de dependència, d'autonomia personal, els temes de salut, els temes, tot el paquet social, òbviament per raons de la crisi, va passar al primer lloc. Però la sorpresa d'enguany és que tot el paquet de sostenibilitat, què fem en el territori, com vivim, des de la gent de trens dignes fins totes les temàtiques de la contaminació acústica, estan formant part del segon bloc de número de queixes que ha rebut el síndic de greuges enguany. Perdó, enguany, vull dir 2016, exercici tancat, que acabem de presentar en tota la seva memòria, vam fer l'1 de febrer al Parlament de Catalunya. Nosaltres cada any presentem un informe amb tota l'activitat del que fem. Entre el Parlament, final de gener, principis de febrer, i el tenen immediatament en català i en castellà íntegres al nostre web, i en anglès i en francès al cap d'un temps, en resum, i també en baranès, que és la llengua oficial de Catalunya. A banda d'aquest informe, cada any, al novembre, entrem a l'informe dels drets dels infants. Cada any, a finals d'any, presentem l'informe dels drets de les persones privades de llibertat. Estiguin en una presó, en una comissaria, en un centre de justícia juvenil, en una institució d'educació especial, amb un geriàtric, amb un psiquiàtric, etc. I cada any, des de l'any passat, el nou encàrrec, presentem un informe sobre com a quan s'ha exercit un dret que segur la majoria de vostès desconeix que tenen, se'n diu accés a la informació. Des de fa 2 anys tenim dret a saber-ho tot. No pot haver res públic que no pugui ser conegut. I aquest és un dret esplèndid, fonamental, hem trigat molt a aconseguir-ho perquè Europa feia temps que hi era, però que ara el tenim i que es coneix molt poc perquè s'està fallant en no fer prou campanya de formació, d'educació, d'informació que existeix i que pot semblar un instrument democràtic per saber què es fa amb això, què es fa amb això o altre, què es gasta amb això, què es gasta amb això. Tenint en compte més, i permeti que els digui que abans entrarà plenament a la matèria de la queixa, que els drets es conquereixen més enllà de les lleis. Per més discursos que ens facin de que ens hem de tenir a la legalitat, mai s'ha conquerit un dret en el pur límit de la legalitat. Les dones fa un temps no eren considerades subjectes de dret per anar a votar. I la llei prohibia que votessin les dones. Si ens haguessin quedat amb aquella llei, no hi hauria hagut aquest dret. I podríem donar-hi molts exemples de com les societats humanes, amb els seus moviments reivindicatius democràtics, han anat traspassant les lleis per aconseguir drets que després s'han reconegut en codis de drets o en tractats que els han sancionat. El dret que avui ens ocupa, el dret al descans, està encara poc reconegut per les lleis. I hem d'anar encara més enllà a empènyer-lo perquè sigui real i efectiu. Poden haver lleis, com el mateix Estatut, o com la mateixa Constitució Espanyola, o com la Carta Fundacional de les Nacions Unides, que en un dels seus apartats tinguin declaracions molt boniques. Tothom té dret al treball. I tenim un 17% d'atur. I ningú pot anar a un tribunal i dir, escolti, doni'm feina, perquè tothom té dret al treball. Això són horitzons que hem d'anar posant per aconseguir-los. Doncs bé, el dret que ens ocupa, el dret al descans, és en alguns aspectes, i segons els graons, fins a grau temes que parlem de Tarragona ciutat, els hem d'anar apuntalant, consolidant i aconseguint, i empenyent també que si cal canviïn les normes. Vàrem parlar amb els que ens van presentar la queixa el 2016, després va venir el 2017, una porta amb un
un centenar i escaig de signatures al darrere, l'altra vora més d'un miler, i els vam proposar que avui, al mateix temps aquest matí, a la ciutat de Barcelona hem presentat l'informe del dret a la convivència, ens explicaríem aquesta tarda a Tarragona i entraríem un col·loqui amb vostès amb l'estona que no hi ha el temps d'aquesta xerrada. Fa uns anys vam presentar un primer informe sobre contaminació acústica i l'any passat sobre l'oci nocturn. Enguany l'hem intentat incloure tot i ja ho tenen penjat al nostre web. O sigui, del que els parlaré ara ho poden consultar després entrant electrònicament i continuo la publicitat a les 3 dobles ves síndic.cat, i si ens volen escriure síndic@síndic.cat, com senzill, i el telèfon 900 124 124. Què diem en aquest informe? En aquest informe, a l'últim, el dret de la convivència, analitzem, estan a l'índex, que hi ha un dret que és el dret a la ciutat, el dret a viure a la ciutat, el teixit urbà. Quan diem ciutat no volem dir la capital, ni volem dir una macroconcentració, ni un espai urbà. I analitzem un conjunt de molèsties que afecten aquest dret, des de les terrasses, fonts de soroll, habitatges d'ús turístic, vehicles més enllà de l'automòbil, començant també per l'automòbil, la manca d'accessibilitat, molèsties que poden venir derivades d'esdeveniments, de festes o de concerts amb poc control sobre els drets, i aleshores acabem l'informe amb un conjunt de conclusions. Aquest informe, i la mà, és un de més dels que fem, a part d'aquells 4 que fem a l'any, és a dir, 4 que fem cada any, i en fem de monogràfics quan creiem que hi ha un tema que és suficientment important perquè rebem un suficient nombre de queixes o perquè hem vist que és molt punyent en la lesió de drets i l'estudiem monogràficament. I ho podeu fer gràcies a rebre també informacions com les que es poden facilitar a vostès. No tenim un laboratori on allà experimentem tot el que passa a Catalunya. Sovint on hi ha premsa que diu, escolti'm, quanta gent té... I jo els he de preguntar, jo no ho sé. Jo li vull dir, quanta gent que això que em pregunta ha vingut al síndic. Però no som observatori universal. I més, si podem parlar avui de convivència a les ciutats i de soroll i de terrassa, tot sigui, és perquè tenim moltes experiències com la que es van portar, que les hem estudiat, que les estem treballant, com en aquest cas que estem en curs de treball, i podem anar elaborant. Per tant, el síndic pot ser l'estatut amb el que diu de drets que hem de garantir i totes les normes per sobre l'estatut, des dels tractats internacionals, pot ser la gent que hi treballa, gràcies a la qual jo no hi ha, la qual jo no podia parlar, mèrit d'aquesta gent, però també tota la gent que es connecta amb el síndic i que li aporta aquesta informació. Si no hi va ser per la gent de drets dignes, no hauríem pogut aconseguir que el deurament parés a l'Aldea, o que ara torni a ser més barat Nou de Cona, que no pas no podíem poble al País Valencià, que abans era més car. Si no hi va ser per la gent de la plataforma a la Sènia, no estaria el tema de la plataforma Castor a la Comissió Europea i als tribunals europeus. Han utilitzat el síndic, clar que l'han utilitzat, i el síndic ho ha estudiat, ho ha transformat i ho ha tramès. Però el mèrit el tenen els que fa molts anys estan a la plataforma de la Sènia lluitant en contra dels terratrèmols, en contra del que significa el magatzemament de gas, en contra del que ara paguem tots els que utilitzem gas, tots els contribuents, un rebut, una part del rebut, perquè es paguin els 4.150 milions d'euros que és la factura perquè la societat de Sant Florentino en Pérez cobrés la seva inversió. Nosaltres diem que el dret a la ciutat s'ha de recuperar plenament. És un dret a disposar de l'espai públic per l'ús dels ciutadans i que han de poder gaudir amb les mínimes molèsties possibles del seu domicili, del seu descans, i això de prevaler per damunt de tot. Les nostres ciutats estan massa encara construïdes a l'entorn de l'automòbil. Més del 50% de les energies que tenim a les ciutats van per l'automòbil. I això és un contrasentit. I qui es pensi que estem fent una mena de discurs antiquat, que circuli una miqueta pels països més avançats i vegi què és el que està passant. Nosaltres mantenim
que el primer agent contaminant en contra d'això és el soroll. El soroll atenta la salut i atenta el medi ambient. I atenta la salut dels que estan al costat, però a tothom. Que no es pensa ningú, ah, allò és una nau que hi ha a dalt. Va en contra de tot el conjunt d'aquella societat que permet la emissió d'aquest soroll. Com el fet que es circuli tan obertament per les calçades o ara ja en algunes ciutats per les voreres, per tota mena de vehicles, també és un atemptat contra aquest dret de les persones a viure en convivència. En aquest informe tractem de les terrasses. No s'hi val que avui a les 5 li contesta un ajuntament a quina hora pensen tancar les terrasses? No, doncs a les 2 o a les 3 de la matinada. Hi ha algú que se'n va dormir normalment cada dia a les 2 o a les 3 de la matinada? Si un s'ha de llevar a les 7 i viu al principal sobre la terrassa, l'hem de sotmetre quotidianament al soroll que pot generar una terrassa fins a les 2 o a les 3 de la matinada? No és racional pensar que potser estem atentant les 3 persones? És això tan senzill. Però jo dic, no m'ho he inventat. Encara veu cartes d'ajuntaments de nos. Hem pensat que les 2 o les 3 de la matinada. Un local intern, tancat, el podem insonoritzar. Podem controlar com a quan emet soroll. Però l'activitat a fora d'aquest local hi ha que fer una mercè. I una mercè de formació, educació i d'una sèrie de factors. Règim sobre aquest tipus d'activitats, no només d'horaris, també de sorolls. Règim sobre el compliment i vigilància sobre altre tipus de fonts d'emissió de sorolls des de les obres públiques. Com és possible que s'utilitzi fer obres públiques a la nit? Pot ser que en un cas excepcional que sigui necessari. I evidentment s'ha de regular, s'ha de veure, s'ha de denunciar, s'ha de prendre les mesures, però no com a activitat, perquè així surt més barat. I evidentment el mateix pel que fa a les obres privades. O el que és el frau del turisme. Controlar aquesta activitat. La síndria no està dient prohibint, prohibint, prohibint. Està dient dret, dret, dret. Equilibrem l'activitat que sigui amb el dret. Però fent prevaler el dret, no l'activitat. Torno a dir, equilibrem, trobem fórmules perquè amb dues coses siguin possibles. Es puguin fer. Evidentment que poden haver pisos de lloguer turístic, però el que no pot ser que el pis de lloguer turístic, que és una activitat que té un impacte ambiental, no tingui llicència prèvia, per què no? O és que el turisme és molt important? No, no, sotmetem una llicència prèvia a un conjunt de controls i sobretot apuntem en el futur cap a que hi hagi blocs de pisos turístics separats dels blocs on viu la gent quotidianament, que no tinguin en la seva escala algú que cada 3 o 4 dies està canviant d'inquilinos d'aquell pis, que poden ser encantadors o que poden ser gent que, com que estan 3 dies, no hi pensen tant en el que és aquest dret a la convivència. I aquest dret que deia abans de les voreres i de la mobilitat, el síndic no està en contra ni del cotxe ni de la bicicleta, molt menys espai pel cotxe, segur, i control que les bicicletes compleixin les normes de tràfic. No pot ser que vagin en contra direcció. No pot ser que saltin els semàfors. No pot ser que les trobis de cara amb una vorera estreta que tu hauràs d'apartar-te si no vols ser abordat. I per tant, amb totes les normes ordenances s'ha de complir i informar els usuaris. Però és que ara han aparegut segways, patins, uns trastets que no sé ni el seu nom, que van amb uns motorets, tot això s'ha de regular. No pot ser el cap piqui pugui que la gent circuli per on sembli en contra del dret de la persona. Primer la persona. La persona a peu, la persona en transport públic i després regulacions per tot l'altre que ve a continuació amb aquesta escala, és el que estem escrivint en aquest informe. Parlem en aquest informe també d'una accessibilitat en els espais. M'han preguntat a la premsa fins a quin punt aquestes normes sobre el soroll es compleixen. I no, hi ha altres normes que tampoc es compleixen. Les lleis de fer tot accessible les hem hagut d'anar allargant en el temps perquè, evidentment, hi ha molta inversió a realitzar, que ens queden molts serveis públics que no són accessibles per a tothom. Hi ha un capítol que no m'hi aturaré gens, que afecta també alguna població especialment propera d'aquí,
aquí, potser una zona de la ciutat, que és el comerç il·legal i regular al carrer, el més conegut com a top manta, que també afecta en aquest dret a la convivència, quan hem dit no s'hauria de permetre, s'hauria de fer política social per qui està en aquest tipus d'activitat i de debò vol inserir-se a la nostra societat, i s'ha combat frontalment a tots aquells de màfies que estan monopolitzant la producció de temes falsificats. Entrant ja plenament en la qüestió que se'ns va plantejar, nosaltres hem abordat tres temes molt concrets sobre els concerts a l'aire lliure durant les festes de Santa Tecla. Ho hem estat analitzant i hem demanat que es garanteixi que tot espectacle públic recreatiu que es duia a terme no vulneri els drets de les persones que viuen a prop, analitzant acuradament l'impacte acústic. Es poden celebrar molt activitats extraordinàries? I tant que sí, i està regulat per llei. La llei de Catalunya diu pot haver 12 activitats extraordinàries de l'any. Ara no fem la trampa, que també intenta fer el síndic. El Festival Sona és una activitat extraordinària. Home, el Festival Sona són desenes de concerts. Anem a veure què significa dimissió acústica i no colem de contraband a partir de feta la llei, feta la trampa. I se'ns plantejava tota la temàtica de com controlar això. Doncs bé, la primera qüestió que li hem dit a l'Ajuntament de Tarragona, faci vostè el mapa d'activitat, de mapa de capacitat, perdó, acústica de la ciutat. És l'única capital de Catalunya que encara no té. Que l'administració, a veure, en tota la ciutat, hi ha barris molt diferents, hi ha activitats molt diferents, com podem anar posant diversos tipus de barems sobre aquesta activitat. Hem recomanat que es prenguin mesures eficaces ja, tant per les festes com per les altres, que es facin mesuraments sonomètrics pertinents. No, és que no tenen raó, sí que tenen raó. Hi ha una cosa que diu mesura sonomètrica, que està més que regulada internacionalment parlant, i ens en sortirem de dubtes, que s'analitzi acuradament aquest impacte acústic de les activitats, que tot el que celebri a l'aire lliure tingui les seves corresponents instal·lacions delimitadors, registradors acústics, per saber i assegurar i anar seguint en el compliment, que no s'autoritzin més de 12 activitats extraordinàries i que s'elabori el mapa de capacitat acústica. Pel que fa a la segona, que es van presentar amb un milers de signatures, els he de dir que tal com em toca com a síndic, quan estem treballant un tema que encara no coneixem la resposta de l'administració, jo no m'hi puc pronunciar. Mantinc la més absoluta confidencialitat. I a partir d'aquí tenim una mitja hora ben llarga perquè em preguntin el que vulgui, em suggereixin el que vulgui, amb la qual no tanco cap porta, ni cap telèfon, 100-24-24, ni cap correu electrònic perquè ens continuïn fent arribar tot allò que els sembli pertinent. Moltes gràcies i la paraula tenen vostè.